Hola, jo em dic Anna Vilamitjana, tinc 19 anys i estudio a la Universitat Autònoma de Barcelona, Filologia Catalana. Em dic Juan, tinc 11 anys, estudio a l'Escola Marta Mata. A mi, com a aventura, m'aporta bastant la perspectiva de tornar a veure com les coses quan jo tenia 10 anys. Vull dir, és molt divertit anar amb ell i, per exemple, vam anar al Parc del Laberint d'Horta, recordo va ser la primera sortida que vam fer junts, que vam agafar el metro, vam caminar per aquí dalt, que em va dir, bueno, jo aquí visc, o aquí vaig al barber de no sé què, o aquí, jo clar, vull dir, jo aquest barri no me'l conec gent. I res, és veure com les coses des de la seva perspectiva, anar-nos coneixent, anar-nos fent preguntes. La veritat és que, doncs això, si t'aporta una relació amb algú que, doncs, igual per força no haguessis arribat a tenir, no sé, és molt entretingut, i a mi els dimecres em fan il·lusió perquè sé que a la tarda estic amb ell. És molt xulo. Hem anat al Comú de Caixa, hem anat al Museu de Xocolata, hem anat a les pistes de Roquetes i al Parc de la Ciutadella, el Laberint d'Horta, perquè van a fer un escondite. Sí, hem fet amagats, llavors anàvem fent... Perquè jo sempre, quan em perdo amb els meus amics o el que sigui, crido Marco, llavors ells criden Polo. I anàvem cridant per tot el laberint fent Marco i ell Polo, i jo estava com superlluny i ens ho vam passar molt bé, és veritat. M'agrada que és molt llançat. Jo recordo, al principi fèiem només rondes i dies de coneixement, estàvem, perquè no hi érem tots els mentors, aleshores quedàvem. I sempre el Juan ressaltava perquè ell diu el que pensa, perquè és superllest, o sigui, és molt llest, és molt viu, i llavors pilla les coses a la primera. Recordo els primers dies ell sempre estava cantant i fent coses i és molt mogut, i jo ho soc molt també, aleshores em recorda bastant a mi, però vull dir, el que m'agrada és això, que és molt viu i és molt llançat, o sigui, és com va al gra i és molt directe, i a mi això em fa molta il·lusió, és molt crac. En enero y de eso empieza el teatro, vamos, nos presentamos y hacemos como una ronda pistolera para aprendernos los nombres y ya pues dentro de poco hacemos juegos de esto, ya a mitad de curso y eso pues nos ponemos a practicar la obra. La inventa la profesora y nosotros pues decimos si está bien o mal, si nos gusta o no, y sí. Y la vamos a hacer de Matilda, de la serie de Matilda. Jo el que més valoro crec és el fet de poder avançar una mica més cada setmana. Vull dir, això és veritat que és més el recorregut, que al final serà una cosa més aviat cíclica, que vas passant. I bé, això, vull dir, l'experiència i el camí. Vull dir, perquè és això, si és anar juntets cada dimecres a fer alguna cosa. Vull dir, jo perquè a mi em fa molta il·lusió, aleshores tinc pensades les coses que vull fer amb ell els propers dimecres, i quan, per exemple, jo què sé, si un no podem recuperar-ho i mirar de fer-ho al cap de setmana o el que sigui per qüestió de no perdre-ho, i és això, sí, el que valoro és l'experiència en general perquè és molt xula i molt enriquidora.